Hola, sóc el Xavier, sóc Duran, i això de donar sang és una paradoxa. Es fa gratis perquè no té preu. I sóc donant des dels 22 arrel d'un accident que va tindre un company bastant fort i no té importància donar sang. Trauen 400 centímetres cúbics d'aquests i te'n sobe un mogollon. I sempre va bé, per ajudar algú. Hola, em dic Helena, fa 20 anys que treballo a l'ICS i sóc donant des dels 18, fa més de 30 anys. Acostumo a donar doncs, un cop o dos a l'any i ho faig per tradició familiar perquè crec que és un acte de solidaritat i d'humanitat. Jo, de fet, és un petit sacrifici en un moment determinat que penso que ajuda moltes persones a poder viure i tenir qualitat de vida. I continuaré fent-ho. Hola, sóc la Maria José, treballo a l'ICS i aquesta oportunitat que ens dona l'ICS de donar sang és, jo penso que no es paga en preu. Mai sabem quan ens hi trobarem, perquè ara estem aquí però després podem estar allà i ens toca a nosaltres rebre la sang. Així que vine a donar sang i a més aprofita aquesta oportunitat que et donem. Hola, què tal? Em dic Mireia i treballo aquí al Centre Corporatiu de l'Institut Català de la Salut. I bé, sóc donant de sang des de fa 2 o 3 anyets i bé, us animaria a que vinguéssiu a donar sang perquè, no sé, crec que és una oportunitat que ens dona el Centre Corporatiu per ajudar a tothom, gent que tingui més necessitats en algun moment en la seva vida i que mai sabem si ens podem trobar o no en aquesta situació. I és un moment i la gent és molt maca, els treballadors que venen a fer-nos l'extracció són supermacos i et tracten molt bé. Hola, em dic Elisenda, sóc donant de sang i treballo aquí a l'ICS. Ho sóc des de fa molts anys perquè a casa ha sigut sempre una tradició i algo natural ajudar d'aquesta manera els altres. Si pots donar sang, vine, no t'ho pensis, perquè cada vegada que donem ajudem a 3 persones que estan malaltes. Em dic Esmeralda Martínez i treballo aquí a l'ICS també. I volia comentar-vos que donar sang és un acte solidari que no costa res, o sigui, ni temps ni cap tipus de risc per nosaltres. I ajudes, a canvi, ajudes moltíssim a diverses persones, no? O sigui, em sento com que junt amb l'equip sanitari puc donar una miqueta de vida. Feu-ho. Em dic Jordi, treballo aquí a l'ICS i el motiu és per abogar perquè la gent pugui donar sang, perquè algun dia a mi no costa res donar-la ara i algun dia la puc necessitar jo a algun familiar que estimo.